Qui és vostè? Qui és vostè? Qui és vostè? Que qui sóc? Sóc el dimoni. I què vol? És que el billar m'ha fet encarregat de segona divisió i molt em temo que vostès m'hauran d'acompanyar a l'infern de segona. Ah! Va de retro! No s'espanti, que això ja s'ho veia venir. Puc passar? Bé, vostè dirà. Aquest és el calendari de la temporada que ve. Grans partits. Miri, contra l'Albacete, contra l'Eibar, com lluirà el nou estadi, Esperi, que ja sé per on va. No vagi tan de pressa, Ara vostè em dirà, que vol la meva ànima a canvi de que l'equip us quedi a primera. On haig de firmar? Oh, ho sento molt, però vostè em va vendre l'ànima la temporada 2003-2004. Escolti. Senyor Dimoni, jo sé que vostè la seva feina l'ha de fer. Però, sin embargo, podem arribar a algun tipus d'acord. Què li semblen 2 palets d'escopinyes a canvi de la permanència? Està intentant subornar-me? Vostè qui es pensa que sóc jo? Veig que juga fora, 2 d'escopinyes i 2 de berberejos. Pompeu Fabra! Escopinyes i barbaretxos són la mateixa cosa. Doncs ja són 4. I a més de regal, una caixa de perceps i una de cloïsses. Xilenes? Xilenes. Accepto i no vol fer-se enrere. Passaré a recollir-ho tot en l'última jornada. Acaba de lliurar-se de l'infern de segona. Bé. Segona B? Sí, perquè de l'infern de segona ha ningú tan lliure. Prova! Anima, toma! M'esfum! Fura! De vegades falla.